passat dilluns 29 de juny va tenir lloc el ple extraordinari del Cartipàs. Aquest és el primer ple de la legislatura i, entre altres aspectes, és on es determina la composició dels diferents òrgans de l'Ajuntament i on s'aproven les dietes i sous dels diferents regidors i regidores. Les nostres votacions i intervencions durant aquest ple van estar pensades en clau de participació, de facilitar l'accés de la població a la informació i d'establir unes retribucions no desproporcionades. A nivell participatiu vam demanar la creació d'una taula amb tots els partits per treballar un canvi de rumb, al reglament orgànic municipal, que faci possible introduir mecanismes de participació als plens. Per tal de facilitar l'accés de la població a la informació i preses de decisions de l'Ajuntament, vam demanar, entre d'altres mesures, la retransmissió dels plens en directe a través de la xarxa, un redactat entenedor dels punts de l'ordre del dia dels plens municipals, la publicació en obert de la documentació relacionada amb els punts de l'ordre del dia, l'ampliació del temps de convocatòria dels plens o l'aplicació de mesures per facilitar la conciliació familiar i la participació de la vida política. Trobem que les retribucions per dedicacions exclusives o parcials són elevades i trobem desorbitat que la resta de regidores i regidors s'assignin, entre altres, 225 euros per assistència al ple i 90 euros per assistència a juntes de govern i comissions informatives. Per això hi vam votar en contra. En aquest sentit, volem recordar que els regidors i regidora de la CUP Manlleu, tal com determina el nostre codi ètic, no cobren res i els diners que es reben van destinats a millorar la pròpia organització i a projectes socials. Per altra banda, vam demanar la participació de l'oposició a òrgans en els que actualment no hi és present, com Creacció, el Consell de Pagesia, el Consell de Participació Ciutadana, el Consell de Salut i la Junta Local de Seguretat. Creiem que la seva presència en aquests òrgans permetria que es reflectís millor la pluralitat que actualment conforma l'Ajuntament de Manlleu. Per acabar, volem recordar la lluita que els treballadors de General Cable estan fent en defensa dels seus llocs de treball. Des de la CUP els donem tot el nostre suport i els encoratgem a seguir la lluita pels seus drets laborals.